Molt bon dia, és 24 de setembre. Avui em trobo en els Jardins Oligarreta, on estem fent els preparatius ja per iniciar la fira d'aquí. Aquesta fira que durarà 3 dies, un festival important, i ara us en parlaré i us donaré detalls. Abans, però, deixeu-me que us faci un repàs, com sempre, de les dades del Covid a la nostra ciutat, que ja us dic que estem estancats amb unes dades positives, tot i que hem de mantenir la precaució, perquè aquesta setmana tenim 2 persones hospitalitzades que no teníem la setmana passada. Amb això us vull dir que els que no estigueu vacunats, us deixo el telèfon aquí, del centre d'atenció primària, per demanar cita prèvia, o podeu també acostar-vos en el centre d'atenció primària personalment i poder agendar la vacunació, que crec que és important per mantenir aquesta immunitat de grup que tots necessitem. Deixem de banda les dades del Covid a la nostra ciutat i entrem dintre de temes de gestió municipal. La setmana passada us parlava de l'adjudicació del projecte i obra per la construcció del pàrquing de gran capacitat a la Sarfa i aquesta setmana us puc anunciar que hem aprovat el projecte de la reforma de la plaça del Monestir, que veieu unes imatges amb un render que ja fa temps que van donar publicitat, però ja us dic que aquesta setmana s'ha aprovat aquest projecte i ja inicia la fase de la licitació per començar la construcció d'aquesta reforma de l'ampliació de la plaça del Monestir. Un altre projecte que us avanço i que tindrem dades de la setmana que ve, perquè s'aprovarà per ple també la urbanització de la Riera del Monestir, en aquesta mateixa zona, que ja us he parlat algunes altres vegades, però avui us vull deixar una curiositat, que és aquest estudi topogràfic animat que veieu en aquestes imatges, que és el subsol de la Riera del Monestir, allò que no es veu des de la superfície i que tenim just a sota dels nostres peus i que arriba a desembocar al mar. Aquestes imatges que esteu veient és al dins de la Riera, aquella part que mai s'ha vist, i penso que és curiós que tots puguem tenir-ne una mica d'informació sobre aquest espai que està lluny del nostre abast i que no veiem normalment. Ja us dic, aquests són projectes importants que irem desenvolupant al llarg de les setmanes. Deixeu-me que també segueixi amb l'agenda cultural, que sempre us faig un petit tastet. Dir-vos que teniu aquests últims dies per visitar l'exposició que tenim a Casa Blasco i en els Jardins del Monestir d'en Jordi Estanyol, que acabarà diumenge, però l'important aquesta setmana, el tema més transcendent que tenim en quant a activitats, és la fira d'aquí, una fira que tindrem 21 expositors entre comerços i restaurants, que hi ha una preparació també aquí darrere, com veieu, per fer els concerts i que tindreu una activitat gastronòmica i una activitat comercial per poder gaudir durant aquests 3 dies. És la primera vegada que fem aquest festival i espero que us agradi si us acosteu pels Jardins del Monestir. Aquí ens veurem. Doncs res més per aquesta setmana. Espero que la informació hagi estat d'utilitat i ens tornem a veure la setmana que ve. Que passeu un molt bon cap de setmana.